Bona tarda. Bé, aviat començarà la lectura de poemes, però abans de tot, de manera introductòria, tenim en Ricard, que amablement ens tocarà les seves cançons. I per tots aquells que pensin que l'època dels bohemis s'ha acabat a Sitges, no, estan equivocats. Tenim un bohemi encara, l'últim, el darrer, i l'hem de cuidar. I aquest és el Ricard. Un aplaudiment per ell, sisplau. Thank you.
Gràcies a la regidoria de Cultura de l'Ajuntament podem celebrar aquest acte, que es pot dir que aquesta regidoria un poc fa molt, però no és cert, sinó que molt fa molt, perquè té una gran sensibilitat per l'art i una gran voluntat, i aquesta és la Mireia Rosell, la Carla, la Teresa, el Plat, vaja, tot el grup de la regidoria, doncs moltes i moltes gràcies. Bé, jo aquí us vull citar una cosa que deien els conceptes dels dadaistes, que jo hi tinc, vaja, no hi combrego completament, però tots els idealismes tenen alguna cosa en comú. Ells volien aportar el concepte de qüestionar-ho contínuament tot per prendre consciència que l'estat actual de les coses forma part d'una convenció que pot ser derogada en qualsevol moment, i per la qual cosa no existeixen regles fixes ni eternes ni constitucions. Volien impactar el públic perquè reconsiderés tots els valors socials i estètics establerts. I referent a la poesia, pensaven que estaven en l'acció i propugnaven que les fronteres entre art i vida fossin abolides. Amb aquest acte podem fer nostre aquest concepte, que les fronteres entre art i vida es trenquin, i així estem nosaltres al carrer i en contacte l'art, la poesia, amb la gent. Així és que desitjo, doncs, que en gaudeixin.
els participants, primer de tot hem tingut en Ricard, que no sé si encara... No, no ens ha abandonat. Moltes gràcies, Ricard, ets un excel·lent músic. I el darrer bohemi, repeteixo. Cada poeta recitarà alguns poemes, serà... I al final, per concloure, farem un poema tots conjuntament i serà dedicat aquest any, que és l'any Vinyoli, serà dedicat doncs amb ell, amb aquest poeta. Els participants són Magda Altavella, que és aquí, un aplaudiment, sisplau. Joan Duran, que està signant llibres. No us oblideu que ha tret un llibre de poemes preciós. L'Eduard Herman, que encara no signa llibres. El Ferran Martínez, que sembla que no hi sigui. El Xavier Miret, que ja no sé també què està pensant. La Blanca de Nicolàs, que diu que ha de marxar d'hora. La Vinyet Panyella, que està per allà darrere, molt ocupada. L'Àngels Parés, que... Ah, sí, ella sempre alerta. La Rosa Maria Puig, que no sé qui és, penso que sóc jo. L'Anna Maria Rodà, l'Isidre Roset, la Mireia Rosell i l'Antoni Sella, que tampoc el veig, però segur que hi deu ser. Doncs anirem tots per ordre alfabètic, així és que fins al final ja no em tornareu a sentir. Moltes gràcies a tots i Magda, sé tabú. M'he descuidat, la Dolors Joan... No he dit Dolors Joan, però si és l'estrella de l'acte. Perdoneu, són els nervis. Dolors Joan i el seu fill Isidre Roset, que són unes persones fantàstiques. Hi han dos poemes avui aquesta tarda que us volia llegir. Un és molt antic i l'altre l'estreno. O sigui que començaré potser pel més antic, molts ja el coneixeu, però hi vaig posar molt sentiment i espero que també us arribi. El missatge és que hi ha moltes roses que es compren per obligació. No sempre totes aquestes roses que es compraran aquí són perquè surt del cor, a vegades és per cada bé. I es diu Rosa de Compromís. Cada 23 d'abril entallaves una rosa, l'alliberaves d'espines, l'embolcallaves d'amor. Et guanyaves els meus llavis i uns petons avergonyits. Dia a dia es va assecar el nostre roser florit. La nit ha cantat les 12. Per tapar els ulls al despit, deixaràs anar una rosa tenyida de compromís. Ens besarem a la galta i ens anirem a dormir. Tu, a la primera estança, jo, al fons del passadís. Val, aquest és una mica esvolotat i m'agradaria que estigués una mica el què, perquè després al final penso que potser us sorprèn. Tombo el xamfrà. El veig plantat. El seu respir s'altera. Passo de llarg. Cel estrellat, ell confia i espera que em deixi anar. La seva blanca i ondulant cavallera em vol temptar. Mantes vegades m'ha demostrat com és. Un malcarat, despietat amb amics fidels i confiats. Em ve al cap quan en llançar l'arena mig despullada. Es quedà el llaç que en lligava les trenes. Mai me'l tornà. Ferm i arrauxat, porta sal a les venes. Parlo del mar. Moltes gràcies. Molt bona tarda, bon Sant Jordi, les hores que encara ens queden de Sant Jordi. Moltes gràcies per convidar-me en aquest acte Sitges en Vers per segon any consecutiu. I bé, us recitaré dos poemes d'aquest últim llibre que acabo de publicar. I el primer poema diu així. Quantes vegades haurem de tornar entre els silencis que separen les paraules a l'escullera de Creta, perquè tem l'oblit
La sal també s'arrapa a les bocanes del sexe i la vella olor del mar, del cabell, ens penetra des de l'altre costat del temps fins a la saba i la sang, l'alga i el nèctar. Aliens a la llum, despleguem de nou i ara l'illa en els mapes, entre punt i principi, i en la latència del fil que espera una mà al caire del laberint. Ressegueix la veta dels meus noms oblidats. Hi ha la mudesa mineral esperant el jaciment del cos que t'obro, que adreço en blaus com una rada cap a tu. Solca'm, ondula'm, esculpeix l'espadat, els líquens, la verdor constant, amb la saliva d'alguna mort expulsada pels corrents. Algues, màcules de vernís, la fusta estallada del temps, esquelets de calç per retornar significats a la sorra crivellada pels silencis. Callades naus als ports del llavi. Entre nosaltres, baules, suor i sal i el temps mort d'unes paraules. Gràcies. Hola, bona tarda. Recitaré tres poemes de Baudelaire, extrets de la seva obra Les Fleurs du Mal, que va editar el 1857, en la seva traducció catalana. L'home i la mar. Home lliure, per sempre t'estimaràs la mar. Espill de la teva ànima, li veus emmirallada en l'infinit vaivé d'onada rere onada. I tu ja ets un abisme més amargant encara. Et plau de submergir-te dins de la teva imatge. L'estrenys amb ulls i braços, però el cor es distreu. D'escoltar, adès i ara, la seva pròpia veu, en el brum d'aquest plany indomable i salvatge. Tots dos sou tenebrosos i tots dos sou discrets. Home, els teus gorgs immensos no arriba mai cap sonda. Oh, mar, és insegur de la teva riquesa més fonda. Tan gelosos com sou de preservar els secrets. I, tanmateix, després de segles innombrables, heu seguit barallant-vos, cruels, a dret i a tort, de tant com estimeu el carnatge i la mort. Oh, lluitadors eterns, oh, germans implacables. El segon poema, també de temàtica marina, és el Batrus. Sovint, per esvergir-se, els homes d'equipatge capturen uns albatros magnes ocells marins que, indolents companyons, segueixen el viatge de la nau que s'amuny sobre els avencs salins. Tot just entaforats en la insòlita escena, aquests reis de l'atzur, maldestres i porucs, per la seva coberta es mouen, arrossegant amb pena les seves ales blanques a tall de rems feixucs. L'alat viatger, amb cara tan inepta i adusta, tan vell, adés i ara, risible, lleig, moix. L'un excita el seu bec amb la pipa de fusta. L'altre, un ala caigut, imita fent-se el coix. El poeta és semblant al rei de les altures. Veí de la tempesta, ni dels arquers fa cas. Exiliat en terra i blanc de les censures, les seves ales de gegant van destorbant-li el pas. I el darrer poema de Baudelaire, també, de la mateixa obra, Les Fleurs du Mal, es diu L'Abisme, que és d'un caire més depriment, representatiu del pensament de l'autor. Pascal tingui un abisme, ran d'ell i en moviment. Ai, les, tot és abisme, actes, desits, projectes, paraules. Ran dels meus pèls que es drecen erectes, més d'un cop de la por sento que passa el vent. En dalt, a baix, arreu, profunditat, planura, el silenci, l'espai horrible i atraient.
Sobre el fons de les meves nits, un déu sapient dibuixa un multiforme malson que dura i dura. M'agafa por del son com d'un forat pregon, ple d'un confús horror conduint qui sap on. Per totes les finestres veig infinit i ombres, i sempre, amb l'esperit pel vertigen obsès, la insensibilitat gelosa del no-res. Ah, no surti mai dels éssers i dels nombres. Gràcies. La rosa d'ahir. Un instant, potser, però m'ha tocat, com una fulla desprenent-se de l'arbre, un fregadís de seda arran de la ment. Era un record adormit feia temps, tant que se'n perd en el revolt dels dies. Hi havia un volum antic dalt del prestatge i fou estrany l'impuls de fullejar-lo. En obrir-lo, els poemes d'ahir han despertat com papallones de colors enlluernats per la llum de primavera d'aquest abril. I he trobat dins del llibre, aixafada, la rosa d'un Sant Jordi, de qui sap quan. Restava entre les pàgines enganxada, entre els poemes d'amor oblidats, perduda, com ells, el color i la flaire. En voler recuperar-la, s'ha esquinçat i se m'ha quedat els pètals a la mà, igual a les imatges retrobades d'uns records mig perduts del meu passat. Aquesta l'he feta per avui, per vosaltres, dia de Sant Jordi. El dia de Sant Jordi, enguany, talment l'any passat o l'altre, m'ha deixat rosa a les mans i un llibre ple de paraules. El sol m'ha acompanyat de bon matí, on la flama de banderes onejant omplia els ulls d'esperança. Serà potser el cap al tard que s'ennuvoli la tarda i deixi caure un ruixim sobre de la rosa, llàgrimes, i en el llibre nou el plor d'un germoll que avui s'acaba. Sant Jordi sempre vindrà, corull de flors, lletres i aigua. Bona tarda i bon Sant Jordi a tothom. Gràcies. Bé, com tothom que em coneix sap, no, jo no sóc poeta ni el millor amic em pot confondre en cap d'ells, per desgràcia meva, però li agraeixo a la Rosa Maria a la seva amabilitat de convidar-me tant l'any passat com aquest amb un acte tan, tan maco. He triat un poema de Gabriel Ferrater que es diu A l'inrevés. I Gabriel Ferrater el va escriure en 1960 i jo l'he triat per una simple raó de que en el poema hi apareix les flors que més li agraden a la meva dona i per tant penso que és suficient raó. A l'inrevés. Ho diré a l'inrevés. Diré la pluja frenètica d'agost als peus d'un noi caragolats al fil del trampolí, l'agut salt del llebrer que fa l'aroma dels lilàs a l'abril, la paciència de l'aranya que escriu la seva fam, el cos amb quatre cames i dos caps en un solar gris de crepuscle, el peix llisquent com un arquet de violí, el blau i l'or de les nenes en bici, la set dramàtica del gos, el tall dels fars de camió en la matinada pútrida del mercat, els braços fins. Diré tot això que em fuig, no diré res de mi. Bé, com a contrast a les poesies anteriors de caràcter més personal i intimista, com a historiador, enguany que commemorem el 300 aniversari del 1714, m'ha semblat adient recuperar una antiga poesia escrita a mitjan segle XIX per Víctor Balaguer i publicada al llibre de la Pàtria. És una poesia doblement simbòlica perquè rememora una reivindicació que s'allargassa al llarg del temps. Està dedicat a la Ciutadella
que val a dir que es va aconseguir que la tiressin en terra i que d'altres i nosaltres vam aconseguir que un dels edificis que en va quedar sigui el nostre Parlament. Però encara queda feina a fer. Bé, la poesia es diu A baix la ciutadella. Quin serà, oh Déu, aquell dia d'aventura sense igual, en què a la fi la ciutadella la veurem arruïnar. A baix la ciutadella, a baix, a baix, a baix. És un pedró que alçaren per càstig dels catalans, quan en justa, santa guerra, les llibertats de la terra volgueren defensar. A baix la ciutadella, a baix, a baix, a baix. És un monument d'oprobi que aixecaren els tirans per exemple de victòria. Els seus records no són de glòria, els seus records són de sang. A baix la ciutadella, a baix, a baix, a baix. De nits, a voltes, quan ja la fosca sobre la terra llisquent cau, quan la tempesta brama furiosa i els vents xiulen i brunz el llamp, sobre ses torres, la ciutadella gemecs escolta i escolta planys. Són els ais de pobres mares i els gemecs desconhortats de les víctimes sagnants que entre els llamps i les tempestes rodolen pels espais. A baix la ciutadella, a baix, a baix, a baix. No hi ha castell a la terra que ésser puga més odiat, ni de més innoble glòria, ni de més sangonosa història, ni més horrible passat. A baix la ciutadella, a baix, a baix, a baix. Quan arribi de sa ruïna el dia tan desitjat, per prova manifesta, Barcelona farà festa nacional. Senyors de la justícia, el poble català fa temps que us ho demana, amb llàgrimes de sang. A baix la ciutadella, a baix, a baix, a baix. Volia compartir un tastet de la Divina Comèdia en record del tastet que vam fer en la Biblioteca Santiago Rusiñol fa uns anys. Gràcies a Núria Amigo. La comèdia de Dante, diminutiu de Dante Alighieri, l'obra absoluta de la literatura europea, reuneix en tres llibres tota la varietat de l'experiència humana occidental. El món clàssic, Grècia i Roma, la mitologia, la Bíblia, l'esperit medieval, la societat urbana, el dret romà, la filosofia, la teologia, l'univers sencer que subjau en la nostra cultura, nostra vida diària, l'art i la ciència, allò que ens uneix i ens fa universals. He triat aquest pàrraf per ser un costum de ma família de generacions posar al primogènit el nom de Virgilio. Recordem allò de a la meitat del camí de la vida em vaig trobar dins una selva oscura perquè havia deixat la recta via. Quina cosa tan dura és dir com era aquesta selva salvatge, aspra i forta, que em renova la por només de pensar-hi. Mentre anava rodolant cap avall, se'm va oferir davant dels ulls algú com afeblit per silencis molt llargs. Quan vaig veure en aquell gran desert, miserere de mi, li vaig cridar, sigues que sigues, ombra o home cert, respongué, no soc home, home vaig ser, i mon pare i ma mare eren llombards, i tots dos naturals mantuans de naixement. Sub Julio, encara que tard, vaig viure a Roma sota el bon August, en temps dels déus falsos i mentiders. Vaig ser poeta i vaig cantar el just fill d'Anquises, el que vingué de Troia quan la superba Ilion fou cremada. I tu, per què tornes a aquesta angoixa? Per què no puges la dolça muntanya, causa i principi de tota alegria? Ets tu, potser, Virgili, aquella font des d'on s'estén l'ample riu de la llengua? Li vaig respondre amb el front vergonyós.
llum i honor de tots els altres poetes. Valga'm el llarg estudi, el gran amor que em feia aprofundir en els teus llibres. Tu ets el meu mestre i ets el meu autor. Només de tu és de qui jo vaig treure el bell estil que em dona tant d'honor. Mira la bèstia que em fa recular. Savi famós, ajuda'm contra ella, que entremolen les venes i la sang. Juan Ill, que és la meva mare, i es titula Dalt del seu corser, Sant Jordi avança. I diu així: Dalt del seu corser, Sant Jordi avança. Va venir de lluny, la llança ensagnada, de matar el drac i la testa en l'aire. Fou gravat en pell i esculpit en marbre, i el seu vell esguard enamorà d'ames. És capdavanter de la lluita ingrata, un menut ésser que contra una muntanya, un minso ocell contra una gran àliga, una pedra lleu contra una muralla, o un petit país contra una gran pàtria. Dalt del seu corser, Sant Jordi avança. Si va vèncer ahir el cavaller amb malles, avui hi ha també qui lluita i es desgasta en combats desiguals per matar l'aranya, puig encara queden dracs dempeus, potes en l'aire, que queixalen els peus i espanten les mirades. Per fer pinya amb uns quants que la Catalunya guarden, en car del seu corser, Sant Jordi avança. Gràcies. Bona tarda. Gràcies per haver-me convidat en aquesta lectura de Sant Jordi, que ja és tradició. Fa uns dies, uns quants dies, vaig veure un quadre preciós d'en Joaquim Mir, que hi havia una goliola de roses, o sigui, roses per tot arreu. Era un jardí i em va semblar que d'alguna manera eren aquestes roses del mes d'abril que veiem amb tota la seva esplendor, amb tot el seu color i tota la llum que atreuen. I em va semblar que si alguna idea, alguna imatge tenim del mes d'abril, més enllà de Sant Jordi, són precisament les roses. I per això vaig escriure aquest poema, que és el que avui he posat a Facebook, que he enviat als amics, a tots hi podeu accedir. L'he posat també al meu blog, perquè em sembla que també recull aquesta idea, que les roses ens acompanyen sempre, però sobretot el mes d'abril. I fa així. Sempre les roses, quan esclata l'abril. Sempre les roses. Sempre les roses, la llum intensa i alta. Sempre les roses. Sempre les roses, el bronze de les albes. Sempre les roses. Sempre les roses, vora el corall i l'ambre. Sempre les roses. Sempre les roses, prop de la mar blavissa. Sempre les roses. Sempre les roses, guanyar la claredat. Sempre les roses. Sempre les roses, eviten clarobscurs. Sempre les roses. Sempre les roses, les vores rosegades, sempre les roses. Sempre les roses, les hores de penombra, sempre les roses. Sempre les roses, en la guit dels coralls, sempre les roses. Sempre les roses, entre l'ambre i l'oblit, sempre les roses. Molt bona tarda i molt bona diada de Sant Jordi. Com ha dit la Rosa Maria al començament, i gràcies per convidar-nos també aquest any a participar-hi, enguany celebrem el centenari del naixement de Vinyoli. I per tant jo he triat un poema de Vinyoli, que precisament és un poema que expressa, o podríem dir que és com el testament del poeta. I s'intitula Elegia de Vallvidrera. Un altre hivern, i cada cop més àrid, al fons de l'avinguda, el pomerà, s'ha tornat una taca de silenci lilós que ja no esquinça cap lladruc. Planura enllà i es va apagant de pressa. Adeu, adeu. Embriagat de flaires de fum, de llenya al bosc i de resines, encenc la salamandra dels records, que tira bé. M'enterboleixo, veig per clivelles el mur
naixent-se d'albes antigues, que no van arribar a ser ple dia mai. Tot l'enderroc dels anys, allà i aquí, trossos de marbre, focs, vells arbres secs, i amb moltes vies mortes, trens aturats. Soc una golfa plena de mals endreços, però cap soroll ningú no sentirà quan la desbasti la màquina del temps. Que un dia algú va entrar-hi brusc, transfigurant-la tota i amb tanta llum que vaig quedar-me sec, però evident d'alguna cosa certa, certíssima. Estel fix mirant-me fit en la foscor. D'ençà d'aquell accés, totes les coses se'n canvien sempre, en altres de millors, insòlites. Si rocs, en diamants. Si didals, en campanes, tocant a festa. Si agulles de cosir, en parellams de serp. Si cavallets de fira, en constel·lacions. I doncs, és falsa tota queixa que digui, tot gemec que faci, tot ploricó. Que el que, però, perdura, ho funden els poetes. Tant és així que l'àrid hivern amb què s'obria aquest poema ha esdevingut, en fer-lo fèrtil juny, feliç, afirmatiu, il·luminat, i tot el blat es torna pa de vida. Bé, i després també n'he triat un altre, en aquest cas, abusant de la confiança. Aquest va dedicat al Premi d'Honor de les Lletres Catalanes d'enguany, en Raimon, i també als companys de l'altra banda de l'Ebre, dels Països Catalans, perquè tots junts formem el que tots volem ser, i és una nació. El poema que he triat és El meu país, la pluja, que tots recordarem amb la cançó, i que és molt difícil recitar sense recordar la melodia, però ho intentaré. Diu, al meu país la pluja no sap ploure, o plou poc o plou massa. Si plou poc és la sequera, si plou massa és la catàstrofe. Qui portarà la pluja a escola? Qui li dirà com s'ha de ploure? Al meu país la pluja no sap ploure. No anirem mai més a escola, fora de parlar amb els de la teua edat, res no vares aprendre a escola, ni el nom dels arbres del teu paisatge, ni el nom de les flors que veies, ni el nom dels ocells del teu món, ni la teua pròpia llengua. A escola et robaren la memòria, feien mentida del present. La vida es quedava a la porta mentre entràvem cadàvers de pocs anys. Oblidat del llamp, oblidat del tro, de la pluja i del bon temps, oblit del món i del treball i del silenci. Però l'imperio hacia Dios, des del carrer Blanc de Xàtiva, qui em rescatarà dels meus anys de desinformació i de desmemòria? Al meu país la pluja no sap ploure, o plou poc o plou massa. Si plou poc és la sequera, si plou massa és la catàstrofe. Qui portarà la pluja a escola? Qui li dirà que s'ha de ploure? Al meu país la pluja no sap ploure. Raimon. Jo no escric poesia, jo faig notes, i quan les miro amb la distància del temps són com fotografies, són pensaments, són coses, però són les meves notes. I jo vaig fer una nota dedicada a una persona. És una persona, és un francès, que es diu Philippe Petit. Aquest senyor, quan era petit, va tenir un somni. El seu somni era arribar a tocar el cel, arribar a tocar els núvols. Una vegada, mirant una revista, va veure el projecte de dues torres que s'havien de construir, que havien de ser les més altes del món. Eren les torres del World Trade Center de Nova York, i ell va trobar el seu somni. Va dir, aquestes torres faran el meu somni realitat. Uns anys més tard, quan estaven a punt d'estar acabades, es va infiltrar aquest edifici. Amb l'ajuda d'uns companys, des de la teulada, va llançar un cable a l'altra torre, de torre a torre, i durant gairebé una hora va estar fent equilibris, dansant, saludant,
era un funàmbul, evidentment. Quan va arribar a l'altra banda, a l'altra torre, la policia l'esperava, el van detenir, però havia complert el seu somni i no li va passar res. Es va fer famós, de fet. I bueno, dedico aquest poema, bueno, aquesta nota, a Philippe Petit i a tots els que tingueu un somni. Es titula El crim artístic del segle. Ningú aprecia les papallones nocturnes. Estic en un lloc on els ulls no poden veure. A fora, la realitat escanya fins la mort, fent sorgir silencis glaçats de por. Pels carrers de Manhattan cauen flocs de pedra. Què és el dolor comparat amb trobar el somni? Els somnis són tangibles en el món sec. Abans no t'engoleixi la foscor, viu el somni únic i repetible. Rebutja les regles, l'èxit i el menyspreu. Si l'horitzontalitat s'enfonsa, el camí s'haurà acabat. Dansa sobre la corda, l'equilibrista, per conquerir un quadrat de cel clar. L'univers dels ocells. Dóna'm cable, crida. La meva vida és il·legal. L'espelma cremarà fins al final i el somni visqui o mori. Moltes gràcies. Bona tarda. Moltes gràcies per haver-me convidat, Rosa, una altra vegada doncs, poder participar en aquesta diada. Aquest és un espai que cada dia trepitjo i, evidentment, doncs, he fet un poema doncs, pel motiu. Es diu Enyor. Tenir temps per gaudir del silenci, contemplar paisatges de blau, enyor dels dies que habiten, gavines vora mar, oreig primerenc de la blanca subur, lliurat del turisme massiu, que fixa la imatge i esdevé rutina en records de gloriós passat. Solitari, observa el greco paisatge canviant, cíclic, puntual, tot arriba. Més de 400 anys d'història suma en arrels d'una illa. 120, deïdatat sitgetana, immortalitzat, modernista, pel gran rossinyol. A punt de fer un esbós es troba. Eix de pretès, model de talent per ciutadans i artistes. Trencador, geni, heterodox, independent criteri, únic en llur context. Complex, aprenent, polièdric. Si llur cos prengués forma, milers d'emocions crearia i amb visió subjectiva, camins celestials, renovació de pau i harmonia. Per Sant Jordi, perfum de roses, espigues daurades, llibres, belles paraules rimades, càntics d'amor i cultura, en ratxos de llum i color, vibrant llenç d'aire perenne i admirat mostraria, en restaurat pont, i singular llegat, etern seria, retingut en llur pupila, imatge de progrés, de sitges arreu del món. Moltes gràcies. Bona tarda, bona diada de Sant Jordi a tots i a totes, i moltíssimes gràcies a la Rosa Maria, perquè d'alguna manera, a part de tenir aquí l'ànima de Sant Jordi que ens uneix a tots els que estimem la literatura i la poesia, doncs tenim l'ànima de la Rosa Maria que ens ha agrupat a tots. Bé, jo llegiré un poema d'un poeta una mica desconegut, us confessaré doncs, que hi tinc certa amistat, es diu Xavier Pagès, i ara fa unes setmanes va publicar el seu segon llibre de poemes, es titula El pont sobre el mirall. Xavier Pagès té una teoria, diu que la vida és el pas a través d'un pont. La primera part del pont és la nostra infància, on estem segurs, on podem gaudir, podem observar-la.
I la nostra joventut és aquest procés de travessar el pont. I curiosament, quan travessem el pont, moltes vegades tenim la força de travessar-lo, però no tenim l'esperit o el temps per poder veure tot allò que va passant. I és quan arribes a la maduresa, a l'altra banda de la riba, a l'altra banda del pont, quan pots parar, pots mirar enrere i veus en el riu reflexat doncs, tota la teva vida. Bé, jo us llegiré un poema de la primera part del pont, del començament del pont, que es titula Carrer Sepúlveda. L'ascensor de casa, encara no sé per quin motiu, només era de pujada. L'escala de cargol, de principal i portera. Botano, cridaven les dones de les finestres estant. I l'home del mono carregava a les seves espatlles dues bombones. Fèiem nines, i cada nina al sac, una pesseta i un futur menys trist. Les maletes vermelles lligades a la vaca de l'antic Renault 5 i unes carreteres corbes, com les que no hi ha avui. Pineta era una vall llunyana, encara avui ho és, i el seu riu, a part de fred i profund, s'enduia cada estiu un record d'àvia, mareig i fotografia. A la terrassa de l'àtic, que llavors ens semblava un jardí, paràvem la taula i guarníem el sopar a cel obert, de banderoles i truita de patates. Mentre l'escalfor de cada foguera retallava la nit, coets de cel esclatant a les cantonades. Plovia més, o si més no, més dies seguits. I portàvem botes d'aigua i entràvem els escolapis per una porta gran, de fusta, com de carros, mentre el senyor Lluís comptava amb precisió suïssa el temps per començar les classes. Els diumenges, els encants. Intercanviaven cromos i segells, Sánchez, Migueli, Cranc, Asensi, Reixac i Simonet. Les dones cantaven a cel obert estenent la roba i per l'escala es cargolaven les melodies com d'una fuga. A la llum de l'àtic, al so d'una flauta ara oblidada, l'aire es fonia entre sonates i preludis. Aquests i molts altres, i millor explicats, són els records que m'uneixen a l'antic paradís que ara visc, entre l'esperança que siguin certs i la certesa que som vius. Josep Palau i Fabra deia, de Joan Vinyoli, he llegit una, dues, fins a sis vegades l'obra de Joan Vinyoli i he anat recreant-me el món amb una serenitat i una maduresa de què abans els meus ulls estava desposeït. Llegeix, doncs, Vinyoli, en ell aprendràs a estimar. Trobo molt maco. Bé, llegirem tots junts perquè vegueu quina força poden tenir la gent quan s'uneixen. El títol és Si de nit. A punt? Doncs, si de nit les bruixes em maten les roses, en matí de loses oloro maduixes i sol d'aquí estant, encenc el llevant, apago la tarda, el crit escarit d'un ocell de nit no em fa cap besarda, tant em sento eixit, talment ara eixit, que intento fortuna de fer un tot unit, amb sol, terra i lluna, que d'aquest afany, que el meu cor altera, no obtinc un alt guany, ni vana quimera, ni condició de mortal en vida, sinó sols amor. Qui d'amor s'abriga, puja l'esclaó, que el deixa a l'artiga del saber major. Moltes gràcies a tots, sobretot als poetes i als rapsodes, que sense ells això no seria possible. Que va. I espero que l'any que ve puguem fer el 2015 i potser hi ha un país una mica més país. Lliure, lliure. Bé, gràcies. Sí.